Les dones cuidadores a l'entorn familiar fan una feina invisible que proporciona benestar afectiu, social i material a les persones que cuiden. El 72% de les persones cuidadores no professionals a Catalunya dediquen més de 8 hores diàries a la cura. De fet, el temps dedicat al treball de cures és sovint viscut com a interminable, no només per la intensitat de la feina diària, sinó també pels llargs períodes de temps que implica. Un 64% de les dones porten més de 5 anys dedicades a la cura, una cura que, en la majoria dels casos, s'assumeix en solitari. Les cures sovint afecten negativament l'estat de salut, tant física com emocional, de les dones cuidadores, que poden arribar a oblidar la seva pròpia cura. Jo em llevo abans, ell es queda una mica, mentre es lleva ell jo preparo l'esmorzar i després es lleva, jo l'ajudo i bueno, després el dinar i estem tot el dia igual, tot el dia. Jo em dedico les 24 hores. L'única cosa és que la doctora em va dir que jo necessitava 2 hores per mi per estar sola. Perquè clar, això psicològicament et deixa una mica... Si tens que anar al metge, pues no vas fins que et fa un mal tremendo. Ja tinc que anar perquè ja em fa molt de mal, no? Però si no, no vas. Per tal de donar suport a les persones cuidadores no professionals, existeixen grups de suport emocional i ajuda mútua, com els que ofereix la Diputació de Barcelona juntament amb els serveis socials dels ajuntaments. Són sessions conduïdes per un psicòleg o psicòloga per tal d'abordar situacions d'angoixa i estrès, compartir experiències i fer relacions. És important perquè les persones que participen amb ell tenen un espai específic per ells, on ells són els importants, on se'ls pregunta tu com et sents, on poden expressar lliurement com es senten i com ho viuen, sense sentir-se jutjats. Et sents més, més acompanyada i sempre aprens coses, perquè una diu, mira, doncs jo faig això, jo faig l'altre. Oferir suport a les persones cuidadores no professionals és fonamental, igual que és el fet que hi hagi més equilibri entre homes i dones en les tasques de les cures i entre les famílies i els serveis públics.